Després de 6 mesos a ple rendiment i sent ja un dels epicentres del municipi, dissabte 4 de desembre es va fer l'acte d'inauguració oficial del nou pavelló municipal. Un acte encapçalat per l'alcaldessa Eva Martínez i el regidor d'Esports Manel Vázquez, al qual no hi van faltar les entitats esportives, els regidors d'esports dels municipis propers, el comerç local i representació de la Diputació de Barcelona, en aquest cas a través de l'assessor de l'àrea d'Educació, Esports i Joventut, el senyor Antoni Carmona. L'acte va consistir en el descobriment de la placa, moment que l'alcaldessa va voler compartir amb l'expresidenta de l'Associació Esportiva de Vallirana, Maria Vendrell, qui ha estat al capdavant d'aquest somni des del principi, fent front comú amb la resta d'entitats i administracions i vetllant perquè s'acomplís amb totes les necessitats esportives. Acte seguit es van fer diverses visites guiades tant per a les autoritats com per a les entitats i el públic assistent, i en acabar es van fer els parlaments. Tots ells van fer ressò de la necessitat d'un pavelló d'aquesta magnitud a Vallirana, el llarg camí que s'ha hagut de recórrer fins a aconseguir-ho, la seva sostenibilitat, la polivalència i la voluntat al detall que tingués les millors condicions possibles per a totes les entitats. Per fi ja teniu casa vostra, que és aquest pavelló poliesportiu municipal. Continueu fent aquesta feina que feu d'impuls de l'esport, de promoció d'hàbits saludables i, sobretot, gaudiu, gaudiu i gaudiu. Moltíssimes gràcies per convidar-nos a la inauguració d'aquest equipament. M'he quedat meravellat, perquè hem pensat en tot. En l'estalvi energètic, en ser respectuosos amb el medi. I tot això fa que les instal·lacions siguin lliures. Per tant, només tinc gust que la institució de la TV, la Diputació, quan no podria ser una altra cosa, està al costat del municipi. I aquest equipament és un bé meravellós. Disfrutem-ho i gaudeix-ho. Felicitat. Com va dir l'alcaldessa, un somni que, malgrat tots els entrebancs, s'ha fet realitat gràcies a l'esforç de tothom. Vull traslladar-vos, no?, en 5 paraules i el que és aquest pavelló. Sostenible, obstacle, multifuncional, necessari, innovador. Somni. Una de les definicions de somni és esperança, projecte que sembla no tenir cap probabilitat de realitzar-se. Això és un somni. Doncs aquí hem aconseguit que aquest somni sigui real, gràcies a l'esforç col·lectiu de moltes persones, de moltes entitats. Continuem somiant Vallirana, continuem transformant Vallirana. Visca l'esport i visca Vallirana. La inauguració va comptar també amb un tastet de l'activitat esportiva que s'hi desenvolupa al pavelló, amb una dedicatòria i obsequi especial als municipis de Cervelló i La Palma, que han cedit les seves instal·lacions fins a la finalització del projecte. A tots ells, a les entitats i a la ciutadania, enhorabona i a gaudir del nou pavelló.